Avui parlem en Ausiàs Parejo després d'escoltar el magistral concert homenatge a Manuel de Falla, El amor brujo, a la sala d'actes de la Real Acadèmia de Belles Arts Sant Carles de València. Ausiàs Parejo, nascut d'una família de músics. El guitarrista valencià, Ausiàs Parejo 2006, és reconegut com un dels intèrprets més destacats de la seva generació. La seva brillant trajectòria està avalada per més de 40 primers prèmits en concursos nacionals i internacionals, entre els que destaquen el concurs internacional de guitarra Alhambra 2022, el Tokyo International Guitar Competition 2024 i el concurso internacional de guitarra clàssica Michel Pitaluga 2025. La seva sòlida formació li permeteix abordar amb solvència un repertori ampli i exigent. El projecte d'avui incloïa una proposta que era un homenatge a Falla, perquè enguany es compleixen 150 anys del seu naixement, i per tant volia retre-li jo, des del meu punt de vista i des de la meva guitarra, un xicotet homenatge, humilment, començant amb una obra que va composar precisament ell, una obra original per al nostre instrument, que es diu Homenatge a Debussy, i després, per a completar el programa, he fet una selecció d'altres obres que van estar inspirades en la seva música, perquè Manuel de Falla va ser una figura molt influent. Aleshores, a través d'altres homenatges a Manuel de Falla, jo he pogut completar este concert, que està dedicat, per supost, a la seva figura, amb autors com Joaquín Rodrigo, Vicente Asencio, Ruiz Pipo Brauer i, per a finalitzar, també una transcripció pròpia que he fet de l'Amor Brujo i que, en certa manera, és el meu personal homenatge a Manuel de Falla. Vaig estar fent 8 concerts, principalment en l'àrea de Tòquio, però també vaig estar en Tottori, que és una altra prefectura, i també en Koriyama, Yokohama. Aleshores vaig estar fent moltes activitats, també vaig estar fent allí unes masterclass i els concerts van ser un èxit. També vaig estar gravant per a la ràdio, per a un programa de ràdio de la NHK, que és la televisió estatal d'allí i que és una de les més importants d'Àsia també. I este programa s'emetrà també dins d'uns mesos amb una proposta també molt particular, un poc diferent a la que hem escoltat avui, però també molt interessant i amb moltes ganes de que també aquell projecte pugui veure la llum. Tots els premis que he obtingut i en tots els concursos i que he participat, els altres reconeixements, la veritat és que és difícil quedar-se amb algun perquè ha sigut tota una trajectòria, i òbviament els últims són els més importants, però també és cert que recorde també d'una manera molt calorosa i amb molt d'agraïment i felicitat aquells primers guardons que vaig obtindre quan tenia 8, 9, 10, 12 anys i participava en concursos juvenils. Clar, és cert que ara mateix el que més proper tinc i el que, òbviament, m'ajudarà i m'impulsarà més en la meva carrera són concursos com el de guitarres Alhambra, que va finalitzar el 2022, també el de guitarres Esteve, el Tokyo International Competition, el concurs Michele Pitaluga, segons premis també al certamen Tàrrega, al certamen de la Herradura, que són tots els concursos més importants del món, i també altres reconeixements, com el més recent, una nominació als Latin Grammy per el meu CD en solitari de música d'autors espanyols i llatinoamericans, una nominació que vam conèixer el mes de setembre i que la gala va ser a Las Vegas en novembre, i un altre reconeixement molt important, a més de, òbviament, del Latin Grammy, que me'l guarde dins del meu cor, és un premi que em va atorgar
el diari La Razón, els Premis de la Comunitat Valenciana al talent musical. És difícil establir objectius ara mateix. El que sí que garantir és que estic molt content amb el treball que estic fent i que m'agrada, com estic evolucionant i a més estic satisfet amb tots els fruits que està donant tot aquest esforç i pense que al cap i a la fi, més que un objectiu marcat, que la veritat és que jo em dono per satisfet de moment amb tot el meu treball i amb tots els concerts que puc estar fent, treballant amb diferents orquestres i viatjant pel món, em queda sobretot amb aquesta experiència que estic visquent i amb tot, diguem, tot aquest procés de millora i de treballar amb un instrument i amb la música, que al final és una cosa que tenim i que l'hem de cuidar molt.